L'avís del fum que sortia de l'illa dels Bous dimarts a la tarda va fer saltar les alarmes. Un incendi va cremar aproximadament una hectàrea de sotabosc i diversos arbres a l'illot enmig del riu Ebre, a Vinallop, entre Tortosa i Amposta. Després de l'actuació dels bombers, els Mossos d'Esquadra i el cos d'agents rurals, però, investiguen les causes del foc que no va afectar la vintena de bous salvatges que hi habiten. Originat a partir de diversos focus a l'interior de l'illa, tot apunta que ha sigut provocat. Tot i estar al mig del riu, l'illa de Vinallop és un lloc transitat. A banda dels grups de voluntaris que hi accedeixen per alimentar els bous, representa una ubicació estratègica per a pescadors i campistes. Només fa uns dies, en el marc d'un dispositiu de vigilància en àrees recreatives, rius i pantans, els agents rurals van denunciar un pescador per fer foc sense autorització, tenint en compte l'època de màxim risc pel borrissol que els xops escampen i que és altament inflamable. Dos pescadors també van ser denunciats per acampar-hi il·legalment. Les entitats Progat del Tebre i Anima Naturalis reclamen una solució urgent per garantir la seguretat i el benestar dels bous de l'illa. Han enviat una carta al delegat del Govern a l'Ebre perquè instal·len cartells sobre les prohibicions relacionades amb l'entorn de l'illa i la seva condició d'espai natural.